El meu nom és Paula Fuster, tinc 27 anys, a punt de complir 28 i bueno, ara mateix estic a l'empresa familiar treballant. Els meus inicis amb la pintura van començar quan tenia 5-6 anys aproximadament, que els meus pares me van apuntar a classes de pintura amb una amiga, amb la Maria, i allí va començar tot. Vaig seguir a l'escola, bueno, era la Montse Pelejans, donava classes, fins als 12 anys aproximadament, i després hi ha hagut com interrupcions a la meva vida. Vaig anar també a l'escola d'arts de Móra la Nova, i fins que ja vaig marxar a la universitat, a Barcelona. Allí volia intentar seguir amb la pintura, però les classes la veritat és que econòmicament no podia. Però bueno, es va quedar allí. Durant l'època universitària va ser tot un parón, no vaig pintar molt, la veritat, i ja va ser quan vaig començar a treballar que vaig tornar a agafar tot el tema de la pintura, fins al confinament, que suposo que per a tots va ser un canvi brutal, i jo vaig decantar-ho cap a tornar a agafar la pintura i una especialitat nova que era el retrat. Jo mai havia pintat retrats i em vaig llançar a este repte super complicat per a mi, bueno, super repte, però bueno, aquí hem seguit i la veritat que està anant tot molt bé. Me vaig començar a inspirar amb una noia que també és pintora, pintava retrats i els seus quadres me transmitien algo que no ho havien fet fins ara cap quadre, no? I eren uns retrats més enllà de ser el realisme, no? Un retrat molt realista, tenien algo que a mi em cridava l'atenció. I al confinament, ja et dic, teníem més temps lliure de lo normal i vaig dir, pues bueno, pues vaig a provar-ho, no? Al principi era, vaig a provar què passa. I el primer retrat, com que no tenia ningú, va ser, pues me pinto a mi mateixa. I el meu primer retrat va ser a mi mateixa. Tot un repte. No havia fet mai retrats, no havia provat mai aquesta tècnica nova. Va ser un quadro, literalment. Doncs, bueno, va ser pintar, tornar a borrar. Pintar, tornar a borrar. No, perquè quan te pintes a tu mateixa, et pintes el nas i dius, no, aquest nas no és el meu. Te pintes la boca i dius, ostres, aquests llavis, no tinc aquests llavis, tornar a borrar. Però al final va ser un aprenentatge, no? Aquell quadro, ja et dic, no sé quants cops el vaig fer i tornar a desfer, però gràcies a aquell quadro jo vaig aprendre moltíssim. Jo, a mi mai m'havien ensenyat a dibuixar rostres ni a pintar-los. M'he definit més pintant amb dones i més aviat de pell morena perquè és el que a mi m'inspiren. No? És el que a mi m'atreu una dona quan la veig i dic, ostres, que guapa és, la vaig a pintar o la vull pintar. O esta, no, aquest perfil me sembla molt sensual i és el que m'agrada pintar i després doncs, bueno, li dono aquest toc més d'espàtula, que és el que té relleu, per trencar una mica amb el que és el realisme, no? Li dono un toc més irrealista i més de color i que trenca una mica amb tot el que hem vist fins ara, també. El meu procés a l'hora de pintar comença amb la búsqueda d'aquest rostre, no? D'aquesta persona. I és qüestió d'anar mirant, rebuscant, fins que trobes aquesta foto, no? Que t'inspira, que et transmet algo que no transmet qualsevol foto d'una noia. Un cop tens la foto, consisteix en fer una mica composició floral, no? Tot lo del cap. Doncs, bueno, fas una composició, aquesta flor aquí, fico aquests colors, o enfoco amb aquesta altra gamma de colors, li dono més volum, li dono menys, una mica la composició. I un cop tinc plantejada el rostre i la composició floral, com si diguéssim, doncs, bueno, dibuixar-ho i començar a pintar. No? Primer és, bueno, tal com ho faig jo, primer pinto el que és la figura i després damunt començo ja més a nivell... La part floral és una mica més aire lliure, no? No és tan exacta, no? No ha de ser un nas així, o sigui, o una flor així, o... És més una mica més llibertat. Jo vaig començar a publicar alguna de les meves primeres obres quan a la quarantena que vaig pintar. I les vaig publicar al meu perfil personal. I dos o tres fotos que vaig compartir van tenir, o sigui, molta repercussió, no? Tothom me comentava i jo deia, uau, o sigui, ja no és que jo m'agradi, perquè
sí, o sigui, m'agraden les obres que faig, no? A vegades unes més que altres, però jo deia, uau, ja no és que a mi m'agradin, sinó és que a la gent veig que li agrada, saps? I al setembre del 2021 va ser quan me vaig decidir, perquè jo volia, dic, si m'obro un perfil de pintura és perquè vaig en sèrio, no vaig a fer la broma i que em duri dos dies i després deixar-m'ho. I me'l vaig obrir i ja et dic, a poc la gent ho anava començant a veient, la gent començava a compartir, li agradava tot el que feia i ja et dic, a partir d'aquest perfil d'Instagram és quan ha vingut tota la resta que ha vingut. La gent fins ara inclús no sabia ni que jo pintava, no ho coneixia perquè jo no ho compartia a cap lloc. A través d'un quadre que va compartir una clienta meva, me van conèixer a mi i es van ficar en contacte amb mi per si volia col·laborar. Citamur ara mateix està fent unes col·laboracions amb artistes emergents, amb dones artistes emergents, que els donen visibilitat a través de doncs, la seva pàgina web, les seves xarxes socials i els seus aparadors. I el projecte consistia en exposar una obra d'art a cadascun dels seus aparadors que tenen a València, Madrid, Girona i Barcelona. També ha sigut una forma de donar-me a conèixer per part meva i per part seva també doncs, fer aquesta col·laboració amb altres artistes i també he sortit encantada perquè donar visibilitat de les meves obres a Madrid o a València era també, com deia abans, una cosa que jo mai m'hagués imaginat, no? I al final doncs, la vida te sorprèn amb aquestes coses i jo encantadíssima. Fins a dia d'avui jo no m'esperava mai la repercussió que he tingut d'un hobby com pot tenir qualsevol altra persona. Llavors jo no m'imagino el futur, ni el que vindrà, ni tampoc el vull saber, no? Vull dir, tot el que vingui serà benvingut i jo estic encantada de seguir pintant, de seguir creixent, que la gent vagi veient, que la gent em conegui i no sé on arribaré, la veritat.